I seguim parlant de cultura perquè el Teatre Margarida Xirgu de Montornès ha acollit l'obra familiar Les croquetes oblidades. Està a punt de ploure, hi ha llampecs i un volcà d'esclatar. La posada en escena explica la història de la Pepa, una nena que intenta adaptar-se a una nova escola, uns nous amics i una nova ciutat. Tot això després de perdre la seva àvia. Mentre les mares organitzen el comiat, la Pepa, enfadada perquè les seves mares no recorden la recepta de l'àvia, marxa al País del Xim, on viu noves experiències amb els seus companys. L'espectacle, enfocat a infants de més de 6 anys, ha anat a càrrec de la companyia Les Bianchis, de les quals en forma part la montmelonina Queralt Casasayas. L'activitat s'ha inclòs dins el programa Eduquem i Gaudim en Família.